En Jaume ha heretat el negoci que el seu pare va obrir el 1992, a Sabater. Però dins es fa evident que la nissaga de Sabaters ve de més enrere. El seu repadrí ja ho era el 1908. Jo sóc que nostre, sempre he vist formes, sempre he vist peix, sempre he vist T2, muntadors. Tot i que s'havia format en jardineria, quan va fer 18 anys... El meu pare ja me va dir cap aquí. D'això fa 20 anys i va convertir la sabateria en la seva professió. I fent uns cursos, uns altres, després vam anar fora a estudiar ortopèdia. De fet, és l'única sabateria de les Balears que fa calçat ortopèdic a mida. Per persones amb grans deformitats, amb problemes amb accidents, peu diabètic... Però sobretot el que fa és reparació de calçat, bàsicament de calçat de muntanya, que és la seva especialitat. I això el que ens permet és poder ferrar per tot el perímetre de la sabata. Tenim una clientela brutal, inclús d'Eivissa, de Menorca. Jo m'encanta la meva feina. Per antiguitat, singularitat i tradició familiar, el Sabater és un dels establiments emblemàtics de Palma.